Aquest és el crit de guerra del Castelldefels en vol femení, l'únic equip català que juga a la divisió d'honor. És a noruec perquè la seva capitana i portera és noruega, Hege Bolstad. I vol dir més sang, un lema que exemplifica l'esperit competitiu d'un equip totalment amateur on ningú cobra. La Hege també és la parella del Víctor Tomàs, un jugador que s'ha implicat econòmica i esportivament amb el club. És un grup de gent maquíssim que estan fent molts quilòmetres perquè sí, perquè els agrada l'handbol, per amor a l'arte, no? Com se sol dir, i crec que per petita que sigui, tota ajuda és bona. No? Totes les jugadores combinen feina i estudis amb els entrenaments, però el més complicat és quan arriben els desplaçaments, com ara Còrdoba o Vigo, nits senceres a l'autocar, partit i tornada cap a casa després de molts quilòmetres. Cuando pasas 12 horas en un autobús y no te llevas bien, la cosa se complica, ¿no? Sí que estas dificultades yo creo que son positivas para el equipo porque nos une más. Y el grupo es excelente, hay muy buen rollo entre todas las chicas. És la realitat de l'esport minoritari femení a casa nostra. L'objectiu és la permanència. Ara són quartes per la cua i en baixen dos. Però més enllà del rendiment esportiu, el Castelldefels trepitja fort en la passió per l'handbol. La compensació és a nivell de il·lusió, perquè al final és el que està movent a que sigamos manteniéndonos ahí arriba, il·lusió, jugadores jóvenes. I és que on no arriben els diners, sempre hi ha la conjura a punt.